jo crec que només qui tingui uns interessos polítics molt concrets se pot creure les explicacions que s'han donat avui perquè són molt poc creïbles. En primer lloc, s'han explicat unes coses que el passat 25 de febrer, quan ja havia vengut aquesta llei de FGI, en cap moment se van explicar, i que s'han explicat ara, diguem, per fer-ho venir bé en sobrelat extraordinari. Ara se diu que, quan no s'havia dit mai això en cap moment, ara se diu que en aquest senyor, en aquest promotor, no se li havia, diguem, l'expedient estava aturat durant 4 mesos per veure si aquest senyor recapacitava i pagava voluntàriament. Això, evidentment, nosaltres no mos ho creiem de cap manera perquè era absurd, no? I que clar, quan va dir que ja no volia pagar de cap manera, al cap de 4 mesos, i justament després de sortir les notícies dels diaris, van desarxivar l'expedient. I bueno, no han explicat absolutament res, aquest següent de CGI que apareix en els correus i en els whatsapps, diu que quan se refereix a la política o quan se refereix a la intervenció dels polítics és que eren sensacions seves. Això ha estat l'única resposta, no m'ho ha dit absolutament res més. Per tant, ara m'ho volen fer creure que realment l'expedient se volia seguir tramitant com una disconformitat, quan d'això ni s'havien enterat ni en l'assemblea de CGI, ni s'havien enterat el regidor de tributs, ni s'havia enterat el funcionari que feia d'enllaç a l'Ajuntament. És a dir, hi havia aquesta intenció però ningú s'havia enterat. I aquest funcionari va sortir de l'Ajuntament, va deixar la feina perquè l'expedient no s'havia tornat a obrir i ara no volen fer creure que hi havia aquesta intenció. I és totalment absurd. Jo crec que mos volen fer passar un poc per beneis, la veritat. Evidentment no mos creiem absolutament res, nosaltres seguim pensant que, perquè les proves són evidents, que això està aturat voluntàriament i no per aspectes tècnics i legals. Per tant, nosaltres com a més per cap de pera, quan mos reunirem, mos veurem i ja ens decidirem el que hagin de fer, el que és cert és que evidentment no hi haurà, d'aquí no haurà sortit cap tipus d'acord perquè és impossible. Les versions són totalment diferents, tan diferents i tan contradictòries que és impossible que se surti amb una, diguem, amb un acord o amb una declaració unànime. Ara val, evidentment, i que estiguin, vol dir el que ells trobin, en base a aquesta nova explicació, que no l'havien sentit mai, justament s'ha donat avui, per tant, no vol creure, evidentment. Ja ens trobem amb tot. Té comptes? Doncs de cap altra mesura... No, ja vam demanar la possibilitat en el Balla, ja li havien dit que el que volíem era que sortís... que no ens conformàvem en que sortís la veritat, ni tan sol demanant dimissions ara, ni tan sol demanant que com ho sumés que no és possibilitat, simplement volíem que se digués la veritat, com que no s'ha dit la veritat, evidentment, nosaltres seguirem defensant que no s'ha dit la veritat, que en aquest assumpte tot el que ha passat aquí és molt diferent del que s'ha dit. Vull dir, perquè jo sí que estic dient, quan va venir el 25 de febrer, aquesta gent del CGI, mos hauria dit això que s'explica ara, però és que no mos van comptar res d'això. Simplement m'han dit que s'estava tramitant. I justament ara venen i mos diuen que hi va haver una reunió amb l'interventor en desembre, on se va acordar que això se tindria 2 mesos o 3 mesos aturat a veure si aquesta gent pagaria les bones. Si se les convencerien que pagassin. I quan després quan van veure que no pagava, justament després que sortís les notícies dels diaris, ho van passar a la tramitació a disconformitat. No m'ho creiem. Ja hi ha un noi que s'ha de donar de baixa. No, la llei no diu que s'hagi de donar de baixa. Si no hi ha certa disconformitat firmada? Si no, que s'obri de disconformitat. Ah, i una altra cosa, i un altre aspecte molt important, que bé que ho ha reconegut aquest mateix funcionari que és,
i que més ho va tramitar en el mateix enllaç de Fegei a Sant Llorenç, no fa molt, un cas pràcticament idèntic, la disconformitat va estar llesta en 40 dies, 40 dies, un mes i mig, des de que la gent tributària que se va negar a pagar, en un mes i mig va estar resolt. Aquí han passat 6 mesos. Però ja va dir que l'expedient se pot cobrar. Sí, se pot cobrar, evidentment, això no ho discuteix ningú. Ara, el que no mos faran, que no ho creu, que ha estat aturat. Era menjorar, era no cobrar. Exacte, això és el nostre punt de vista. Perquè és molt fàcil dir, no vols pagar? Bé, doncs, has de dir conformitat, quin de dir per al·legacions, com s'havia fet a Sant Llorenç en un cas molt idèntic. I en un mes i mig, resol tot l'expedient. I aquí han passat 5 mesos perquè l'explicació que han donat és perquè volien esperar a veure si aquest senyor, aquesta empresa, pagava molt més si canviava d'opinió i la convencien per pagar el que sortia de la liquidació. Però si no estàs d'acord amb la liquidació, Renan, jo... S'ha reconegut que aquest senyor, ni que a mi s'havia de firmar i pagar, va dir que no volia pagar, això, per tant, acte seguit, se li aixeca un acte de disconformitat, se li va venir 15 dies per al·legacions, se resolen les al·legacions... S'ha de disconformitat, se pot fer que no s'ha d'anar a baixa la liquidació? Perfectament. Ara dic, no hi ha cap obligació legal, això ha de quedar clar. Aquest punt, que està bé que s'adoni de baixa, però es pot fer paral·lelament. És a dir, no importa fer una cosa primer i llavors altra. Per fer les segons, ha dit que fan res, no sé si ho estàs deixant o no. Sí, sí, sí. Però és que no. Bé, no fa res. Ella ha dit que és que no s'ha de pagar aquest exacte, pago o rebut, com si fos conformitat. Com va fer sempre. Però aquesta no era conforme. Sí, el que passa és que... El conforme, després... Sí, però va tramitar perquè l'empresa li demana, FGI li diu, prepara aquesta liquidació... Perquè totes fins ara havien estat de conformitat. Perquè l'empresa, l'empresa que havia de pagar, el seu assessor, això també és important, el seu assessor legal, 5 dies abans diu, estic d'acord, de fet, diu, vull pagar això, d'aquí 5 dies d'haig de firmar. Però no el firma. I llavors, el dia que havia d'anar a firmar, no va voler firmar. Sí, és a dir, se va preparar com a conformitat. Com si hagués firmat. Però si el dia que aquest senyor no vol... La pregunta ja diu, no vull pagar, doncs està molt bé. Doncs la setmana que ve, donant de baixa la liquidació i feia la disconformitat. El que passa que, clar, en els 4 mesos que varen passar, fins que això realment va succeir, han passat massa coses que estan en el relat d'aquest funcionari, que era un putesc. A hores d'ara és un tema que nosaltres ja no ens agradaria donar-lo per tancar, perquè és un però ni demanarem temes de divisió ni res, però no mos creix que això va de cap manera, perquè no quadra res. Tots els portaveus, val el portaveus, el funcionari, i dos representants, el cap del CGI Balears i el treballador del CGI que va fer les... que va enviar els whatsapps i els correus electrònics i l'interventor i la secretària. S'han mostrat els whatsapps? No, però suposo que tothom se'ls ha cregut, però no crec que ningú és... No crec que s'ho inventi un escrit si no són certs.